Bona nit a totes i a tots. Benvinguts i benvinguts a una nova edició de Dijous Literaris. La veritat és que es fa un poc difícil i posa un poc el nuc en la gola parlar davant d'aquestes persones, però bé, hem començat. Una temporada que on hem arrencat de valent aquest projecte de Dijous Literaris i en la presentació que avui tenim a la biblioteca, Francesc de Paloma Blanc farà la quarta en el que portem d'any. Com bé sabeu, és una plataforma que ve a mostrar tot allò en quant a la creació literària de les nostres comarques i dels seus autors. Un lloc on reivindiquem, incidim en l'altir el que és nostre, de la nostra comarca, de la nostra terra, i mostrar i fer palès de primera mà que hem tingut i tenim molt bones escriptores i molt bons escriptors. I d'això crec que n'hem de fer bandera, n'hem de fer país. No sé si serà xovinisme o no, però el que sí que us puc dir és que si el que tenim al nostre país no li donem valor ni el defensem, segur que ningú vindrà a fer-ho per nosaltres, no? Intentar traslladar les emocions que li recorren a un autor en el moment de la creació d'una obra. Com ell mateix juga amb les paraules per intentar fer-nos arribar el que vol expressar, el seu objectiu literari. Són emocions que es viuen així, amb aquestes presentacions. A més, com no, dense tard debats i visions crítiques o dialogants de la nostra societat a partir dels temes que emanen o evoquen les diferents presentacions. El patrimoni literari que ens deixen aquestes persones que avui tenim ací, les que han estat i les que estaran, és un patrimoni de totes i de tots, un valor importantíssim que cal acaronar i mimar amb molta cura, tant per al present com per al futur. I això és el que ha pretès ser des de la seva creació els Dijous Literaris. Cal seguir lluitant per fer arribar la literatura de les nostres escriptores i escriptors allà on puguem, en valencià, en castellà o en la llengua que calgui. Avui tenim tres persones que ja han estat ací abans, no crec que juntes mai, però sí per separat, i es venen a presentar un llibre, una reedició i traducció d'un llibre de poemes de Jordi Botella i del desaparegut Morell, Joan Antoni, Climent i Julián, Archipiélago, Archipiélago. Ells seran els que ens conten tot al voltant del llibre, però el que sí que volia, jo, si em permeteu, és donar les gràcies a les persones que tenim ací al nostre costat ja abans de començar. Començant, com no, per Jordi, un dels autors, també tinc que dir que va ser el mestre meu, nocturn, poquet temps, però va estar per ser el mestre meu. Per estar una vegada més ací a Muro, la veritat és que sempre que es necessita Jordi per a qualsevol qüestió al voltant de la literatura, sempre està i ha estat disposat a fer el que siga per col·laborar i per participar. I és que moltes gràcies, Jordi, per estar ací una vegada més. També tenim a Mercè Climent, una dona que realment jo no coneixia pràcticament de res, fins que vam fer la presentació de Somiant amb l'Aleixa, també un Dijous Literari, així mateix. I bé, arrel d'aquell dia hem anat col·laborant en diverses propostes, proposicions, que han anat sorgint al voltant de la literatura. Ella és, com sabeu tots, la filla de Fullana, ella ha estat traductora de llibre, i la veritat que és un plaer, com sempre, tenir-la ací entre nosaltres. Mercè, també moltes gràcies per estar ací de nou al teu poble. I per tancar la taula tenim una altra persona de Muro. Si us sou sincer, jo crec que una de les coses bones que té el ser regidor, en aquest cas de cultura, és que pots conèixer gent que veies però que realment no saps realment d'elles. El poder conèixer a molt bona gent de primera mà i el poder compartir amb ells experiències és de les coses més gratificants que el poden passar. I això crec que m'ha passat a mi com a regidor, tant en Mercè com també amb l'amic Manolo Saraca. Manolo Saraca, que tenia una anècdota, la primera volta que vaig presentar, recordo que quan tiré a dir el seu nom no sabia com dir-lo. No sabia si dir Manuel Pérez Berenguer o Manolo Saraca. Jo vaig dir Manuel Pérez Berenguer. I quan va agarrar el micro ell va dir em posi Manolo Saraca, que no n'hi ha cap problema. Aleshores, des de llavors, jo quan el presenté li dic Manolo Saraca. Com dic, una d'aixes coses bones de ser regidor, coneixen persones com Manolo, que bé vull presentar-nos el llibre, Archipiélago, Archipiélago, i vull, com no, donar-li també les gràcies per la seva disposició constant sempre en tot allò que es presenta.
siga el que siga i a l'hora que calga. Manolo, moltes gràcies també per estar així. Jo crec que bueno, doncs ja ha parlat jo massa, us deixo ja la presentació del llibre Arxipèlag, en aquest cas, i amb les paraules, com no, de Manuel Pérez Berenguer. Que ho passeu molt bé, moltes gràcies per la vostra assistència. Bona nit a tots i moltes gràcies per vindre. Per mi aquesta nit és una nit molt emotiva per parlar de qui vaig a parlar. Jo vaig a fer més o menys, ha fet un escrit més des d'un punt de vista més emocional i més entranyable. Tocaré algo de lo que és el llibre, però deixaré que siga més Jordi com a autor el qui parli de com es va gestar i com, creativament, com es va fer el llibre este. I de primer se parlarà del perquè de la reedició en valencià del llibre este i la traducció en valencià. I després, si acaso, pues, llegirem alguns poemes de llibre. Jo he titulat Els amics amants. Ho tinc que reconèixer. Preparar la presentació d'Arxipèlago de Jordi Botella i el meu amic Fullana ha estat una tasca més dificultosa del que m'esperava. Vull dir, no per la pròpia presentació que en qualsevol altre lloc, poble o ciutat, no suposaria cap problema, sinó més bé per parlar del llibre i els seus autors a Sillamuro, en el poble de Full i meu, amb els amics amb qui compartirem un temps que com a banda sonora podia tindre, per exemple, el Celine England by the Pound de Genesis. Un temps llunyà, però que entre nosaltres, i vist des de l'ara i a l'ací, en la perspectiva que donen els anys transcorreguts i les moltes guerres i vacs que duem tots a l'esquena, apareixen il·luminats amb els fanals d'una felicitat innocent i probablement molt ingenua. Todos de color, de Loli Manuel, se'n recordeu? Quan Mercè em va dir que anava a reeditar-se el llibre de poemes, vaig tindre molta alegria. I quan em digué que tant Jordi com ella volien que jo fes la presentació a Muro, l'emoció em va sacsar. I conforme passaven els dies, notava com una muntonada d'imatges, sentiments i emocions entranyables es desbocaven a dins meu, allà on moren les coses més personals, delicades i essencials d'un mateix. Vaig tornar a rellegir les cartes que rebia de Fullana en Barcelona, autèntics poemes en prosa, on em contava tant coses de València com de Muro, així com dels laberints interiors per on travessava ell en aquells dies. I per a rebolicar-ho encara més, vaig somiar una nit en ella. Caminava com solia fer-ho, el rostre mirant al terra, parsimoniós, per la cera del Manzen cap a la carretera on jo l'esperava. Quan em va veure, va parar, es va penjar el gallato en la corretja dels pantalons i es va il·luminar el seu rostre amb un somriure entre tímid i emocionat. Es vam abraçar i vam xerrar de moltes coses. I quan vaig despertar el meu esperit es trobava torbat i exaltit. Ja des d'aquell dia i fins avui tinc l'ànima esbalotada, sacsada, enaltida de tantes emocions que més s'amuntonen al pit, a la gola. Són tantes les coses que voldria dir aquesta nit que s'atropellen les unes a les altres i fan que l'ànima exaltada només vulgui abocar-se en el tremolor d'uns ulls que al recordar temps passats se n'adonen del gran regal que a vegades et dona la vida en forma de molts petits instants que prenen un valor inestimable al ser viscuts en companyia dels amics. Boro, Fullaneta, l'Índio, Ismael, Quino, Sam, Talento, Juanes, Quique Gardia, Islands, de King Crimson, se'n recordeu? Deixaré per al final el dir algunes pinzellades sobre l'Arxipèlago, encara que seré breu perquè deu ser Jordi qui comenti amb la profunditat i el sentit de l'humor que caracteritza tot allò que va envoltar la seva creació i posterior edició. I ja que no mene a Jordi, diré que el vaig conèixer en el coll, fent el batxillerat. El que més em cridava l'atenció d'ell era el seu sentit de l'humor i a la volta la seva maduresa. Pareixia mentalment molt més avançat que tots nosaltres. No recordo si era el delegat de classe, però si jo faltava a classe un dia, l'endemà era ella qui li preguntava per a quan havien posat el proper examen. Sempre contestava amb respecte i afabilitat. Després vam perdre el contacte, fins que la seva amistat amb Full es va fer que es retrobaren de tant en tant a València,
o en el Dharma d'Alcoi, punt de referència de tots els peluts que habitaven l'Alcoi a comptat. O quan baixava el muro, lluint aquella boja de pèl rull que l'identificava des de lluny. Fullano l'admirava moltíssim com a escriptor i li tenia una fonda estima, com després poden comprovar en les cartes. Si en alguna cosa em considera afortunat, és en amics. I com tots sabeu, d'entre els amics hi solen haver uns quants, uns pocs, quan hi sempre caben en les dits d'una mà, on l'amic arriba a ser també germà, perquè l'amor creix de sobte de llavors salvatge i com una heura va enlairant els amics en una intimitat tan estreta que a vegades la complicitat d'una mirada va molt més enllà de les paraules. I aleshores depenen els amics en una espècie d'amants, espirituals però amants. A Love Supreme, de John Coltrane. Fullana i jo van ser això d'una forma molt intensa durant quasi 3 anys. Sempre he cregut que totes les persones són extraordinàries i irrepetibles. Però hi ha alguna tan especial que una vegada coneguda estàs convençut que amb ella el motlle es va trencar per sempre i per a sempre. Són persones excepcionals amb totes les seues contradiccions, virtuts i defectes a rastres. Fullana va ser una d'aquestes. I paradoxalment, a aquestes persones passa que és molt difícil descriure-les, acotar-les, definir-les. Tenen tanta complexitat que se t'escapen per les vores. Virtuts i defectes es barregen com la llum i la foscor en el crepuscle. Però tant mires de la seva concepció del món, de la seva passió per la vida, pues s'eleven per sobre la mediocritat que tant pastura avui en dia, mires cap on mires. I aquestes persones el marquen per a tota la teva existència. Si a això afegeixes una estima apassionada i a la vegada desinteressada, el parlar d'aquella persona és realment molt difícil perquè no hi ha suficient perspectiva per mostrar-la lliure d'enlluernaments, connotacions i prejudicis, encara que siguin positius. Com parlar del meu amic Fullana sense que em puja un nuc a la gola? En ell conflueixen un excel·lent poeta i un gran pensador, tot això adobat amb un sentit de l'humor de fina ironia i a vegades corrosiu i socarro. Recordo una frase d'ell que il·lustra tot això. L'Estat deuria pagar-nos per pensar, deia. D'una intel·ligència superior tenia un caràcter fort i difícil on es barrejava una rebel·lia innata, irreverent, que no es tallava un pèl quan tenia que dir-li a algú les veritats a la cara. De jove es va forjar una aureola d'infant terrible que va arrossegar durant anys, de persona exigent, d'idees poc convencionals, extremista a vegades, buscant el seu lloc en un món esquerp, intentant, al cap i a la fi, ser lliure a la manera dels versos de Leonard Cohen. Com un ocell en el fil de la llum, com un borratxo en el cor de la mitjanit, he intentat a la meva manera ser lliure. Bart of the Wire, te'n recordes, Fernando, quan encara eres l'índio? I quan el coneixies te n'adonaves que aquella forma aspra al presentar-se no era sinó una espècie de closca que li servia per mantenir amagat i a resguard uns dels esperits més rics i sensibles que he conegut, que concebia l'amor com l'essència de la vida, com la més alta i sublime vivència que un podia sentir en aquest món. I aquella sensibilitat traslluïa en la seva poesia, una poesia a vegades carnosa com una cuixa que s'insinua baix la falda, saborosa com un albercoc madur, terrenal com la imatge de les oliveres platejades a contrallum en l'astre d'Agres, suggerida com el rastre del que deixa una llàgrima a la galta. Que igual podia cantar el goig candorós de sentir-se viu, com el enyor profund de l'ànima que sent perduda en el tràfic foll d'una existència massa vegades exenta de sentit de direcció. I quan recitava, oh Déu meu, quan recitava et transportava on volia, prop o lluny, a llocs perduts o encara per vindre, envoltat d'una bellesa suprema. Ai, full, full. Quan full t'obria l'íntim jardí del seu esperit, allà on moren com en un pati menut un pou, un gesminer, allà on regna l'ombra escassa d'un magraner, l'arbre d'on ve la seva estirp. En aquella intimitat et trobaves a un ser d'una excepcional sensibilitat, creatiu, misteriós, tendre. I aleshores es mostrava l'autèntic Fullana. I no hi havia res com tindre una xerrada amb eixe full, poeta, místic, sense ell saber-ho inclús al seu pesar, parlant de la vida o la mort o l'amor, ja fora en la casa vella on jo vivia o en la casa del carrer Triana,
o en un bancal de volta de festes de l'Alqueria, baix un cel on el giravolt de les constel·lacions ens il·luminaven mentre pot ser Boronat ens explicava que eren els quasars o els forats negres i tots ja teníem meravellats, sentint-nos éssers lliures i per moments fills volguts d'uns déus anònims. Dark Side of the Moon, Pink Floyd. Te recordes, Ismael? Déu, com he trobat a faltar aquestes nits, aquestes converses, aquestes tertúlies al voltant d'una taula de vermut ben parada, ben abastida de cafè. Allà, al bar del Tipà, com venim a Marfull, on passaven revista la vida amb la ignorància presumptuosa de la joventut. Com deia també Cohen, l'era dels poetes és sempre la mateixa, 18, 22, 20 anys. On vas fent utòpics plans de futur, farem això i allò, i que ara, amb el pas dels anys, te n'adones que aquella felicitat que desitjaves estava allà asseguda com una invisible nòvia a la taula, i bevíem nosaltres celebrant aquella litúrgia meravellosa que és l'amistat. Recordo també la casa que llogàrem en el carrer Triana, la seu llibertària, on intentàvem mantenir aquesta utopia dia rere dia. Recordo que cavàrem tots en el pati per fer un pau seu i les paraules de Boro a Pep Fullana, Fullaneta. Fullana no cagarà, perquè encara no l'ha vist cavar. Les eixides en el Bordini de Juanes i en el Cea de Rubín, els viatges als Pirineus, a Eivissa, el goig quan veniu a Barcelona, a Qualum, de Totul, te'n recordes, Fullaneta? Jo dec la meva amistat de Fullana a Sam, a Francesc Gisbert, que era el seu amic de sempre, el referent. Sam va anar a estudiar a Barcelona, i com que jo estudiava allà periodisme, el vaig convidar al pis i va començar una ferma amistat que avui encara mantenim vigent. Encara que ell viu a Barcelona, jo a Muro, tots els anys es veiem dos o tres voltes junt als meus companys del pis de Barcelona, ell com un més. En aquella tardor de l'any 76, recordo que Sam em deia en Barcelona, Manolo, tens que conèixer el meu amic Fullana, perquè sí que quan es trobeu fareu molta lliga. Ell necessita una persona com tu. Jo l'escoltava, però sense més, perquè certes petites friccions que havien tingut de jovenet Fullana i jo em feien aleshores descregut. Però aquells Nadals de l'any 76, tan pront que arribaren Sam i jo de Barcelona, eixa mateixa nit, es van trobar tots els amics en el bar Cabeça, al voltant d'una botella de cafè i unes tares. Allà estaven tots, l'Índio, la Fullana, el seu germà, que tots ja començàvem a cridar la Fullaneta per distingir-los, Ismael, Quino, Boro, Juanes, Quique Gadea, Rubín, Posse, Vicentet, tots. Aquella nit màgica l'energia anava que volava, es palpava en l'aire una corrent electrisant. Ben prompte, Full i jo vam llimar cara a cara aquelles tonteries que tenien pendents i d'immediat, allà mateix, va néixer una amistat de les que saps per una antiga saviesa que seria per sempre i per a sempre. Desvergonyida, potent, íntima, sense amagatalls, sense condicions. Un enamorament amb totes les de la llei. Aquella nit es va fer de dia parlant de literatura, política. Franco acabava de morir i començava la transició. I sobretot de l'amor. Com si foren vells amics que després de molts, potser milers d'anys, es retroben, es reconeixen i de seguida signen de nou un compromís d'estima perpètua. I aquí això li diu ànimes bessones. El cas és que així va ser. Un a l'altre es van entregar la clau del pany de la seva ànima. I quan es fa això, ja poden passar anys sense vores que quan es retroben dos amics així només fa falta un somriure, una mirada per a reiniciar la relació i mantenir una conversa com si l'haguem deixat pendent el dia abans. Així és. Així fou. Així va ser. I tot gràcies a Sam, que em va donar com a regal el compartir al seu millor amic tota una lliçó de generositat ideal concepte que té de l'amistat. Sam, un altre ser excepcional a qui vull i n'estic orgullós de tindre'l com a amic i que aquesta nit no està així per problemes de feina d'última hora. Homenatge a Teresa, l'Ovidi, eh, Sam? Doncs des d'aquella nit ja per sempre vam ser amics en aquest estadi elevat que igual al de germà o al d'amant. Perquè érem això, dos esperits units, vibrant en una mateixa sintonia, tan sols i mig de la unió carnal. Ell mateix feia referència d'això amb el subtil amor que gastava en una de les seues cartes. És una mala hòstia, això del nostre amor,
el teu i el meu, perquè el nostre sexe és el mateix. Es podrien fer homosexuals, però no sé si funcionaria, perquè nosaltres espiritualment, emocionalment i divinament necessitem el sexe femení. Puta condemna. I aquesta és la clau existencial del nostre Mifullana. Necessitava l'amor com l'aire, com el sol, com l'aigua. Perquè quan estava enamorat, el seu rostre resplendia, mostrava una alegria desbordant i era una persona feliç. Mentre s'acrivíem, va anar en una o dos xicones, no al mateix temps, una darrere l'altra, no penseu tampoc. I les seues cartes, aleshores, regalimaven tendresa. No tan sol quan parlava d'ella, sinó quan contava qualsevol rutina diària. Calia estar enamorat per a funcionar. I si no era d'una dona, era d'un amic o de més amics, perquè tant podia dir que estava enamorat de mi com de Jordi, com d'altres. En una d'aixes cartes, parlant de la xica en la que anava, escrivia: en la teua carta parlaves d'ella. Em recordava quan jo li parli de Manolo. Un dia, en el llit, ella plorava. Sentia por de que jo no la tinguera com a un geni. Els teus amics, deia, les ties que ha eixit. Tenia cels de tu sense conèixer i de Jordi. Tenia cels dels meus símbols, de les meues grandeses que passegen a mi en els records inoblidables. I més avant acabava la carta. I fa que jo m'ompliga de vanitat conscient dels amics que tinc, de Jordi, del meu amic Manolo que tant vull i el que tant m'ha ajudat a anar poquet a poquet trobant-me. Fa molt de fred a la cambra. Està nevant en un cabell. No m'estranyaria que també nevara així. Et deixe. Me'n vaig a calfar-me baix. Adéu. Bonico. Com no deixar-se estimar i a la vegada estimar un esperit tan afectuós i delicat, tan carnal i a la mateixa vegada tan elevat. En una altra carta reconeix que ell i Jordi compartien la mateixa concepció de l'amor. Escriu: botella està fotut. Ni lista. I diu que no se dirà res en la seva concepció de l'amor. L'amor és art, entrega total. O sigui que, com voleu, quan no tenia una relació amb una dona, ens portava a mi i a Jordi al trot. Like a Rolling Stone, Bob Dylan. Fins que un dia va tornar amb el seu primer, l'únic, el veritable amor, Adela. Després d'una intensa relació de joves que va ser tallada per part dels pares d'Adela, que no volien veure al moler ni en pintura, i després de 3 o 4 anys sense contacte, els amants es van retrobar i van establir una relació definitiva. Full m'ho va comunicar en l'última carta que m'escrigué, una carta datada l'1 de febrer de 1979 en Sant Vicent del Raspeig. Després de tota la carta comentant això i allò, això sí, en renglons perfectament rectes i marges equilibrats, cosa que em va cridar l'atenció perquè ell solia encorbar els renglons segons ser el seu estat d'ànim, després d'acomiadar-se i signar, escriu com qui no vol la cosa. Postdata. Se m'oblidava. He tornat a Adela, aquí, en Alacant. I d'ençà va deixar d'escriure versos i va deixar de baixar amb els amics de Muro. Obric aquí una parèntesi. Mercè, Àguela, Joana, Fèlix, la història d'amor dels vostres pares està demanant a crits una novel·la que deixarà en folletinet quasi totes les grans novel·les d'amor i passió del segle XIX. Tanque parèntesi. L'amor, sempre l'amor. Però per què un poeta de la seva alçada, quan troba de nou Adela i enceten una vida en comú, deixa pràcticament d'escriure? Perquè quan jo li preguntava si estava escrivint alguna cosa, sempre contestava que no. Jo crec que per una raó que de tan simple i senzilla sembla mentida. No li feia falta ja. I aquesta senzilla raó, que pot parèixer tan pobra resposta a pregunta de tanta transcendència, no és meua, és del propi Fullana. Escriu: tu saps que una tia és més que una solució. És la sublimació més gran, l'or, el treball, la vida quotidiana que s'ompli d'eternitat. I recorda la neu, i recorda els versos recitats. Ja no li va fer falta escriure més. Es va dedicar a viure apassionadament l'amor i la seva fecunditat creativa la va fer servir per a una qüestió més important i fructífera: tirar endavant una família amb Adela i aquests fills,
d'ulls de bellesa asiàtica en esplèndida definició de Jordi. Ara, amb la reedició d'Arxipiélago, amb el valor afegit de ser bilingüe en la traducció de Mercè, teniu l'ocasió d'apropar-se a una obra de poesia amorosa molt innovadora per aquell temps en què va ser escrita i que avui en dia es manté vigent i fresca i que té un poema final i sobretot els tres últims versos que per si sol ja justifiquen el llibre. Leila, Eric Clapton, te'n recordes, talento? És una llàstima que la seva producció que ens ha quedat siga tan escassa, però tinc el presentiment que el seu geni poètic està fent llavor ja i florirà amb força en Mercè, que ha heretat la veu dolça i tendre al recitar i la sensibilitat del gran poeta que és i serà per sempre Joan Antoni Climent Fullana, l'amic amant, el nostre full, que ara mateix allà on siga i es mire, potser reposarà de la nit el subtil gest d'un tendre somriure. Prosaiques, encara que el poeta ha sabido. Después de este nivel de emoción y de proximidad y de sensibilidad por parte de Manolo, pues que no tienes que suscribirle todo lo que ha dicho y como a gente que han compartido generación, Manolo y yo vamos a compartir el bachiller elemental, estábamos en la salle junts, después se van deixar de veure i es de veure a través de Fullana van tornar a contactar i van mantenir una relació pues, pràcticament fins a la qualitat. El dia d'avui és un dia pues, que són un poc tòpics, molt emotiu per a Manolo, per a vosaltres, per a Mercè, perquè ha sigut la mare de tot el projecte este, perquè jo, no sé, com a responsable que queda d'aquella aventura de fa quasi 40 anys, pues, bueno, no és que no m'ha recordat, el llibre el tinc molt present i me l'estimo moltíssim. Un llibre escrit en castellà i mai se sabrà per què aquell lloc vam emprendre una història en castellà quan parlaven Jordi i Joan Climent Fullana. Passant dels anys penses que igual estàvem on no estàvem, no trocava estar, no? Perquè érem escrivim en català, però l'aventura vam fer en castellà. Així que vam ser caldats dels escriptors catalans i dels escriptors castellans, ja que encara estem una miqueta deixant remora, però era un poc el reflex de l'esperit un poc que compartíem Fullana. I crec que tota la gent de la promoció érem una miqueta dispersos, per sort, i heterodoxes i un poc caòtics, i en cap moment, i en això m'alegra sempre haver compartit l'aventura, l'amistat en Fullana i tota la gent d'aquells moments d'ara, d'evitar un poc certes ortodoxies, certes capelletes, que en aquells moments, pues, bueno, pues, d'alguna forma, jo pense que si haguéssim estat vinculats a les capelles o a les tertúlies castellanes o catalanes de València, pues, igual el llibre hauria tingut més fortuna del que va tindre el pobre, però no ho vam fer i em sent molt orgullós d'això i d'haver mantingut un poc el tipus quan Fullano i jo pues, estàvem realment penjats en aquest llibre perquè no sabíem què fer en ell. La prova està que en València no va presentar mai. Però sí que va presentar en Muro. I va ser Muro la primera presentació de la qual també estic orgullós d'haver vingut a Sino, a el que era la caixa, no sé si era la Montepiedat, no sé com es dia, i vam passar molt mal perquè, jo què sé, érem molt jovenets i la primera vegada que presentàvem algú, i ens presentàvem amb nosaltres, i ningú ens presentava, i jo no sé ni com acaba la cosa. Però sí que és cert és que la edició que la compartíem en aquells moments, després de la impremta, pues, va ser un èxit entre Alcoi. I després vam anar a l'UNESCO d'Alcoi, van cobrir l'expedient i després en el Dharma, on jo ja estic donant els peluts, va ser el punt de venda del local i jo crec que vam guanyar inclús diners en el llibre en aquell moment. Però bueno, València no va fer ni puto cas. I bé, encantat d'això. Per tant, feta aquesta introducció, vinc de dir tot això perquè hi ha una, per part meva, hi ha una relació Muro, el fet d'estar avui així no és gratuït, sinó que del primer moment que vam comentar aquesta possibilitat jo vaig proposar que es fera Muro. Muro és la clau, Muro és Fullana i la poesia també naix d'ací i d'alguna forma ell és el protagonista encara que està absent però que està així en Muro. Per part meua jo estic encantat d'estar ací, he baixat moltes voltes, convidat per l'Ajuntament,
que me recordo que bueno, l'únic premi, crec que, bueno, l'únic premi, el primer premi de narrativa el va guanyar el Muro, i per tant estic contentíssim. La Sagrada Família va guanyar el premi el van donar al cine, no? També ja fa temps d'això. I baixa por el Muro, no? Pronte, a pesar que està per ser un amic meu que és corredor, pronte baixarem a ser córrer, perquè entre altres coses també correm, baixarem a competir, en la pujada estem inscrits, i anem a compartir els veteranos, no? També experiències en el vi, perquè han fet participar en experiències poètiques en el vi, aprofitant que estava per ací Joan Jordà, pues, també he d'agrair dir que a mi mos implicara els que som del COI a participar en l'experiència dels ocells de la muntanya, i vull dir que estic així com en casa, estic encantat. Una vegada dit això de Muro, clar, la relació amb Fullana, pues, clar, si no s'explica el llibre, no? El llibre l'han firmat els dos, però mai van dir, ni mai hem dit, i l'altre no està, per tant jo sóc l'únic que puc parlar i espero que no ho diran encara que m'amenacen, qui és qui i què és què. És a dir, és una història que naix en el seu moment, que s'escriu de forma autònoma, és a dir, s'escriu en poemes per separat, perquè això és cert, però en cap moment mai vam signar qui era l'autor o el responsable de cadascun dels textos. Sí que és de veres que en aquells moments vivíem junts allà en un pis i de forma les lectures, les influències compartides, d'alguna forma també l'esperit, no? Però una vegada vam ajuntar els poemes, vam veure que hi havia un possible fil narratiu i realment d'ell va néixer l'Arxipiélago. L'Arxipiélago era una metàfora i quasi furtada a Octavio Paz, que era el que realment estàvem fusilant-lo, perquè així, així tot s'ha de dir. Això només que, a mi, ara ho veig i hi ha troballes, no? Allà, tu, que diria, però això és una lectura precipitada i adolescent d'Octavio Paz, que per intuïció i per xambes de la poesia, pues resulta que funciona, que la llegeix ara i veig que està, com tu has dit, es manté, no? Perquè això és l'any 78, quan s'edita, però això està escrit, jo què sé, quan tenim 10 anys o això, no? I encara estan al batxillerat, encara estan al WhatsApp, nosaltres estàvem ja, Octavio Paz, Mallarmé, i no l'havien llegit. En el problema parla de Mallarmé, el cub de Dés, tal, Mallarmé, diu, no té idea, nosaltres veníem de Muro i del Coi i no teníem molta preparació, sí que teníem intuïció, i en això Fullana em guanyava a mi encara més. Jo en tinc aquelles, era molt, és el tipus amb més intuïció i amb més capacitat per a captar l'aire poètic que conec, i amb més facilitat per a escriure. Fullana escrivia molt i molt bé i tal. Doncs bé, l'experiència naix, ja sabíem, ja es coneixíem, jo la primera volta que vaig veure, vaig a ser un pau prosaic, no? Però bueno, el primer que vaig veure és jugant a futbol, no? Jo no coneixia Fullana i vaig un dia al barranquet de Soledad del Coll, ell anava a l'escola Sant Roc i teníem amics perquè compartíem equip de futbol i em veig un tipus de porter, i dic, tio, porter, manant en l'equip, i tal i qual, i Fullana, el pobre, estava com estava, no? Una porteria de futbol, no de futbito, en la que ell, que no era massa gran, tenia bona esquena, però no era massa altot, la puta, la porteria era el doble que ell, tal i qual, em vaig quedar, dic, això, este tio és genial, este tio és un crac, este tio qui és? Botava en una cama. Botava una cama. Una cama botava. No duia ni cama, el gallato va ser posterior, però si no que duia rodes, que li van comprar un gallato, perquè no duia el gallato, al principi de conèixer-lo, bueno, un bon rotllo. S'apoyava com podia i era una virgueria, no? Com el que feia, però Gallato va ser posterior. La gimnàstica, quan parlen d'integritat, del rotllo, de la minusvalia, i us recordo un tio jugant a futbol, tirant-se per terra, la pilota, la cama, la bona... I diu, això, este tio d'un fora seria, este tio, això d'on així, este cabrón. I este era el Fullana, un tio, un artista, no? Després ja vam coincidir, s'acaba el batxiller i anem al Pare Vitòria, coincidim allí, i va a Ciències, perquè va fer diversos canvis, Ciències, Lletres, Lletres, Ciències, Medicina, Psicologia, bueno, en 3 anys va canviar 200 carreres i va acabar sent un excel·lent treballador que queda a la cama. Era molt, molt, molt intel·ligent, era un tio amb una capacitat d'intel·ligència que, bueno, que l'hagueren, si l'hagueren enviat al Polo Norte, pues s'hagueren buscat la vida i era molt brillant. Total, que acte seguit rebotem i vam coincidir ja en València, no comptes entre mig junts perquè la coincidència en el pis, vam aterrissar i allí naix amistat i, com diu Manolo, pues una amistat que va contagiant-se dels xavals i de la gent de Muro, perquè baixàvem des del Coi, baixant a Muro, els mureros pujaven per l'arma i es coneixem. Eren una miqueta més jovenets, però compartíem aquest esperit una miqueta, pues, com
un patró fer una comuna i corregir per un poc de caos i de sensibilitat i de contagi cultural, a la nostra manera, no? Molt d'intercanvi i tal. I allà en València pues, naix l'Arxipiélago. L'Arxipiélago és un recull de poemes de dos tipus que estan vivint junts en una mateixa casa, però que d'una forma són històries paral·leles, no? El poema és... El llibre és un poema eròtic. Això és l'altre, no? Dius, el llibre eròtic. I ara ho llegeix, i hi ha un moment que em menta pudor, no? Però dic, joder, però en què estàvem pensant? I dic literalment en què estàvem pensant, perquè jo pense que l'experiència era en música, en la partitura, però que l'altre... Però sí que és de veres que, clar, avui dia seria ridícul, és cert, d'escriure aquestes coses, no aquestes coses, sinó aproximar-se, però quan tens 17 anys, ho veus i ho pilles. I ara jo ho subscric, el que vam escriure allí, no? Però és tot igual, és una intuïció i una vibració que compartim i que no m'han donat... Acumulem els versos, les maquinetes, que entonces feien mecanografies, i intercanviem, i que gràcia. Versos. I tenim la santa sort de que una companya nostra de classe, que és la xica a la que se li dedica el llibre, perquè sempre ha hagut una llegenda urbana en la que Inés Xifré, que fa anys que no l'ha vista, la gent pensava que compartíem una nòvia, ¿verdad? Inés Xifré era una mare de família, que sabia que era un alemà i tenia un xiquet, i m'ho l'estimava moltíssim, era major que moratros i tal. I és, però esta xica, que era un pèl major que moratros, que m'estimava, però afullava molt més encara, van caure els versos en les seues mans. I va dir, això és meravellós, és estupendo, tal. Ja, però nosaltres, que pues, collons tenien que dir-li, pues, sí, esto es lo que escribimos, tal. Esto es estupendo, no sé cuántos. I ara en direm la intimitat, no meua, però de la història d'aquells moments, i és que aquesta xica tenia un cert ganxo, no? No era massa guapa, però tenia ganxo. Era una xica molt flaca, i anava en una bicicleta, parlava alemà, tot el que un professor de la facultat es va fixar en ella. I en aquella època, jo no sé ara, no? Però en aquella època, però almenys en les carreres de lletres, els professors de lletres, més que explicar, es dedicaven a buscar un poc el lío de les xiques, no? Total, que la dona està, i va ser de Xina, i va dir, això s'acaba pronte. Passeu-me la carpeta dels versos, i com este professor editava en l'editorial Lindes, era un dels tres, no diré els noms, però hi ha tres editors que estan així darrere el Consell de Redacció, este professor, i esta xica, bueno, la xica li diu, com este home em tira un poc estejos, tal i qual, vosotros tranquilos, però això no va acabar com ha d'acabar. No, no, jo som mare de família, però, i li va passar la carpeta. I efectivament, aquest tio pica la carpeta, pensant que igual també la cosa aniria més, en aquella no va arribar a més, i ell va acabar la història, aquest tio s'endú la carpeta, i passa un temps, i un dia li diu a Inés, oye, quiero conocer a estos tipos, no sé quantos. I mos diu, oye, que vol conèixer, vol fer... Diu, igual que feu una lectura en sa casa. Total, que Follana, jo, que érem Follana també era prou retagut, era un tipus sí, químic, sí. No? I jo tampoc som massa això, almenys en aquells moments. Mos donen l'adreça, que és en l'Eixample, una casa senyorial, i aterrissem per allà una nit d'hivern, els dos de la carpeteta, a les 10 de la nit, mitja la nit, toquem el timbre, mos fan pujar, i estaven allà els tres editors. I jo, oye, què tal, bueno, som el Fulano, sí, sí, conocemos el libro, tal i qual. No sé com acabarà. I diu, pues, vamos a fer una lectura. I en això, uno d'ells s'enxufa un canut. I nosaltres no havíem fumat, crec que en la vida, no? I per no dir que no, pues, fem una calà, tal, pam, este, l'altre jo, que llegeix ahí com a vos xavals que anem, i aquests tios, rotllo intel·lectual, València, el castellano, tal, nosaltres callats, Follana, Manuel ho ha dit, és el tipus que millor llegia i que millor he sentit llegir poesia a la vida. Jo no sé si va ser fruit del fumeque, jo em vaig sentar a la cadira, Follana agarra el llibre, abre la carpeta i és com si sentires, oh, tio, i ara massa per la calabassa. Jo dic, no sé si aquests senyors captaran el que està dient o com està dient o per què. O jo estic molt tocat, o Follana està molt tocat, però el que està dient és molt fort, això boníssim. Jo estava així enxolat i els tipus es xucla tot el llibre, el fusil allí, com si un castellà d'ací de muro, un castellà, crec que ho he de parlar Jorge Luis Borges, tu. Era increïble. S'acaba el llibre i allò va acabar el negoci. Senyores, este llibre es posa en marxa ja.
que me'n recordo així de la matinada allà que diu xinxom, xinxom, la pateta, perquè clar, diràs, ni dins taxis, cap a Benimaclet. El llibre és, el que passa que jo també, com estava dient anècdotes, el llibre, el de la impremta el va fer una miqueta més gran de lo que era la col·lecció. I quan els editors estos van veure el llibre, han dit, este llibre no nos gusta. Sí, però què passa? Pues que tiene un centímetro más de lo que toca. Collons, i claro, cuando lo pongan en la colección, caguen la puta. Total, que era tot un patiment de la mare que va, no? I tal, que el llibre el veiem, nosaltres veiem el llibre guapet. Fins a Santa Creu havia fet una portada, i tot quedava en casa, era una preciositat. Archipiélago, tal, bonico. I aquell cabró, uno d'ells, uno dels tres. Doncs Benimaclet, un dia ja que ja no podíem més perquè no mos tocava, mos castigaven, com si bien. No quiero saber nada, no lo toquen. Y en aquella época pues tenía que agarrar el teléfono a una cabina, no tenía teléfono. Ya pasa una semana, no tengo noticias, y Fulana y yo anem a una cabineta que viene a Carrer Benicarló, toquem allí al fulano, a este señor que era Ricardo Vivese. Toquem allí Ricardo Vivese. Sí, digan tal y cual. Mira, es que somos los autores de Archipiélago, y claro. Claro, no vuelven decir, es que, tío, ni mos presente, ni mos ponen libres, ni mos fan ni puto cas, però em volien dir-ho així amb les paraules. Ei, i recorde que era jo que tirava el telèfon, jo estava fent botilles i aquella estava fora del telèfon, agarrada a la cabina així, mirant-me, a veure, dic, a veure què li diu a este pobre jo. I em diu el cabró, i diu, oi, ese libro lo quiero ver. Em recorde ara una frase pareguda, així una sentència castellana de València, saps? Lo quiero ver en la teoria, a lejos, i en la pràctica, a quilòmetres. I va, m'hi penja. I em queda jo la maquineta al cable ixe ahí, i aquell fora, què? Hòstia, jo dic, i a veure com li diu el pobre Fullana. Què? Què passa? Com ha anat, tu? Tio, la cabineta aquella allí, em venia a Clé, dic, pues tio, què m'acaba de dir això, macho? No, perquè ja era un tio sensible, que se'l va follar, o sigui, me'l va... I ahí va acabar el tema de l'arxipiélago i de tot, no? I tal, estic contant un poc l'anèdota un poc xusca, no? Però espera que entenguem una miqueta les circumstàncies en les que va produir la producció. L'escriptura va ser una gràcia perquè és una escriptura autònoma en la que cadascú va seguir el seu punt, etc. És una escriptura atrevida que ara al passar-la al català encara ha sigut molt més complex perquè havies de revisar les imatges, les contradiccions, tots els trucos, que té trucos, trucos, però que ara jo sé qui són, en aquell moment suposo que era també per pura intuïció, paranomàcies, metonímies, bueno, tota una sèrie de retòrica impensable, que ara, a l'hora de passar a la València, per a que tinga el mateix aire sentit, és la fugida. Complicat. Manolo sap que l'últim poema va dur molta feina, perquè era un joc de paraules que en castellà quadrava, però i en València. No, però s'ha quedat molt bé. I doncs ha quedat bé, ha quedat bé, s'ha mantingut l'esperit, i aquest esperit verge, més que res un esperit del llibre, és un assombrament davant del que és el cos, l'erotisme, el que és la ficció de l'erotisme, no? Perquè efectivament hi ha molta profegada en algun moment i dirà, bueno, això és... Ahí era tot una cosa purament, una pura innocència. I gràcies a aquesta innocència s'aguanta el llibre. No hi ha cap voluntat reflexiva, ni cap voluntat de l'experiència, sinó és pura intuïció, imatges eròtiques, imatges de pura virginitat, diria quasi, que en el fons conta una història d'amor, i conta una història d'amor acaba mal, perquè l'últim poema, com sempre, el llibre té el seu propi argument, és una relació, una efusió inicial, que recorda una miqueta Rimbaud, que no l'havia llegit tampoc, però dius, hòstia, sóc Rimbaud, bueno, pues Rimbaud, i va derivant en tot el diàleg dels cossos de l'amor, fins que d'alguna forma, pues, com tot, pues, acaba en un poc el desamor, és un poc una història de sempre, no? És tot el que acaba. I això és, vull dir, que en principi el llibre per a mi ha sigut un retrobament no només en la poesia, en el primer llibre que vaig publicar, sinó en la presència, en la vida memòria, en la presència d'un amic molt important en la vida, que és molt present, i la presència amb una orientació i una estètica i una voluntat que d'alguna forma pues, resulta avui en dia estimulant, no? Comprovar o veure que, bueno, que la gent de certa edat pues, té uns impulsos i té unes necessitats de funcionar tot això. Jo voldria acabar pues, agraint-vos a tots la vostra presència, agraint a l'editorial Germania l'esforç, la sorpresa grata que he tingut en comprometre's, en traure una edició que d'entrada a mi m'ha resultat molt,
molt atractiva. Vull també agrair la participació, 40 anys després, de Fina, que encara estan en el lío, perquè en aquell moment eren quatre jovenets que estaven de despiste, i agrair-vos també a vosaltres la vostra presència. I voldria acabar només llegint, perquè he tornat a remiar el text de Fullana, no? Fullana va faltar i el mateix ja va faltar, però vaig escriure un text i el vaig enviar a la premsa, no? Perquè aquestes coses són així. Que la gent pues, viviu, pues, passa el que passa, passen malalties, però bueno, a part de que era un tipus jove i tenia molt per davant, i que era molt brillant i molt estimat, i a part de que era molt amic, era un bon autor i un tipus molt, molt legal, però clar, d'alguna forma, encara que fos així, que quedarà constància d'aquest tipus en gran, no? I també pues, en aquest cas pues, era un poc reconèixer. Vull aprofitar que estàs un membre de l'Ajuntament pues, per a que d'alguna forma pues, que ser el reconeixement, no? Els poetes té una virtut, tots tenen virtuts, no? Però el poeta no parla per mi, sinó parla per ell, que ara no estava, que és que les paraules queden. I queda una cosa que no mor, o sigui, ha passat 30, 40 anys i els sentiments, les sensacions van arribant al lector i els que esteu així perquè tenen la mateixa vitalitat, no? I d'alguna forma vull aprofitar pues, per el reconeixement del poble, no? De la població d'alguna manera, perquè ha de quedar constància. És un luxe disposar de poetes, disposar d'un poeta com era Fullana i de la seva referència, no? Que d'alguna forma pues, continua present. No? Pues, vaig a llegir l'elegia, que era un refregit, un referent un poc a l'elegia d'Hernández, no? Que li diu al seu amic. Al coll del seu poble i el nostre se'ns ha mort com el foc, i a l'Antoni Climent Fullana, amb qui tant estimava. Jo vull ser plorant el braç on el penjaves, company de molts anys. Tan pronte te n'has anat que avui trobaran a faltar les oliveres de Muro i l'asfalt de l'Alameda, els cronopis de Cortázar i la bicicleta des d'on xerràvem de poesia en qualsevol cantonada, el somriure d'Adela que t'acompanya des del batxillerat del pare Vitòria i els ulls de bellesa asiàtica dels teus fills, el bastó d'home savi i el silenci que havies triat des de feia temps. Tant dolor se'ns concentra aquest matí d'hivern que per doldre's ens dol tot el cos. Un cop fred, com la lenta ganivetada d'un adversari covard, t'ha tombat. Has mantès, però, la mateixa dignitat que aquell heroi de Borges que a l'hora de morir diu «tapa-me la cara». I és que per a nosaltres tens la malenconia i el coratge dels herois i amb tu tota la teva família, que no es val el dolor com a redempció, per això són herois. I tu ja ho eres tot un heroi quan jugaves a futbol a Barranquet amb les teves cames de fil d'aram, o fugíem de la policia armada en gener del 76 per la plaça de Bous de València, o cremaves totes les naus a canvi d'un amor total. Tornaràs, Fullana. Els valents com tu sempre tornen, en bicicleta o en bastó. Tornaràs amb el teu rostre esmolat de mosqueter francès i l'esguard clar d'un morer noble. I jo t'esperaré en qualsevol cantonada per a m'emprendre la conversa que sempre deixàvem en milles en els últims 30 anys, la victòria de la poesia contra la mesquinesa. Tornaràs, Fullana. Els poetes com tu sempre tornen. Sempre a la recerca d'una veritat tan fosca com els prisplais que ens emboirejaren moltes nits de l'adolescència. Penja't del meu braç, amic, i tornarà recitant a tota veu els teus versos. Més tot sagrat i al mateix temps profà. Sense miraments, i jo em sento el guerrer, sense sentiments, pagat per a tu la victòria. Un homenatge a Fullana. Bona vesprada, bé, ja bona nit. En primer lloc, abans de dir unes breus paraules, vull fer uns agraïments a Àlex Llopis per acceptar sempre les meues propostes i per extensió a la Biblioteca i a l'Ajuntament de Muro. A Manolo Pérez Berenguer per fer-nos d'anfitrió en aquest dia tan especial. A Jordi Botella per tantes coses, pel teu ajut, per tantes anècdotes, per la teua amistat. A Fina Santa Creu, pel teu arxipèlag de tinta negra, el d'Adès i el d'Ara. A tots els assistents, molt especialment als que en algun moment de la vostra vida coneguereu i estimareu Fullana. I també els que heu vingut per acompanyar-me en un dia tan important per a mi, ple de papallones a l'estómac i d'emoció enganxada a la gola. A l'editorial Germania, per tornar a posar ales a aquests versos. I, és clar, al pare, per tot el llegat
que hem deixat. Bé, per a mi esta vesprada és molt emotiva i no m'atrevia a improvisar el text per si l'emoció se m'enganxava a la gola i no podia parlar, així que he escrit res, un parell de fulls. Seré breu. Recordo aquella carpeta vermella, de cartró vell i gomes gastades, que cremava com si fora de foc. Recordo també la mare lliurant-me-la, lliurant-se d'aquell incendi, i recordo les seues paraules que amagaven un deute, una missió. Són tots els escrits que he trobat de ton pare. Impossible obrir aquesta carpeta sense obrir la porta de les llàgrimes i el dolor. Hagueren de passar alguns anys perquè em poguera abocar per fi, amb ulls d'escriptora, aquella maregassa de papers que parlaven amb la veu del pare. Això sí, encara amb les llàgrimes de la filla. Recopilar l'obra de Fullana, publicada i inèdita, es convertia així en un dels projectes importants de ma vida, projecte que encara dura. Fa dos dies, fent un cafè amb Manolo i Jordi per parlar del que faríem avui, em digueren que mon pare era molt prolífic, però també que no tenia cap empatx en regalar els seus poemes o contes, o fins i tot destruir-los. Molt prolífic, fins als 20 i pocs, edat a la qual deixà d'escriure. Jo crec que perquè ja no li calia escriure per omplir cap buit, perquè la seva vida ja era plena a aquesta edat jove. La fase de recollida encara està oberta. És per això que faig una crida als amics que puguin conservar algun escrit d'ell, perquè en lliuren una còpia, no demane l'original. Ara mateix m'acaben de lliurar un llibre de matemàtiques on mon pare esbossa un poema en la primera pàgina. Bé. Però no solament es tracta de recollir, sinó de seleccionar. He trobat fins a tres versions d'un mateix poema, corregir, traduir, evidentment el valencià, la llengua que ell habitava, i posar alguna mena d'ordre al caos. Reprenc el que anava dient. Quan ja portava molta tasca avançada, em vaig preguntar si havia d'incloure els poemes, o poema, d'Archipiélago, que escrigué juntament amb el seu gran amic i company fidel de desficis literaris, Jordi Botella, quan encara no havien complit els 20 anys. Sense tenir clara una resposta, vaig endinsar-me en la lectura i relectures del llibre. A mesura que nadava per les aigües que envoltaven aquest arxipèlag canviant, m'hi submergia més i més. Me'n vaig enamorar, perdudament, sense salvació possible. És aquest un viatge per la pell del desig i per la pell de les paraules, on el viatger haurà de recórrer cada vers, cada tacte, cada illa, fins a conquerir el poema, el cos, l'arxipèlag sencers. Un llibre fet de terra i d'aigua, d'illes i de mar, però també de silencis i d'absència, que destaca per la frescor i la potència dels seus versos, on la joguina va de la mà de la bellesa, la sensualitat i el simbolisme. Els poemes habiten un espai-temps palpable, real, i alhora de natura mítica, insondable. Els jocs de paraules impossibles ens possibiliten més d'un sentit, de la mateixa manera que l'estructura ens permet infinites lectures, infinits viatges. Un poemari que quasi quatre dècades després de ser escrit aguanta les embestides inclements del temps. Vaig explicar el projecte que portava entre mans i cor a Jordi Botella i la meva intenció de traduir el seu poemari conjunt. No solament em digué que sí, sinó que em va donar les gràcies pel treball que ja estava fent. Traduir aquest llibre ha estat una tasca dificilíssima, per les paranomàcies i les polisèmies, les aliteracions, pels jocs de paraules, per les rimes internes, pels dobles sentits, que es perdien en passar d'una llengua a l'altra. Però també fou una feina engrescadora i apassionant. Ara bé, jo no hauria pogut fer-ho sense l'ajut de Jordi Botella. Durant el període de traducció sovint li demanava opinió, o quasi auxili, i crec que va ser a la tercera o quarta consulta que es tornà a enamorar del llibre que quasi quatre dècades abans naixia dels seus dits. Fou la vesprada del 22 de novembre de 2012, just abans de presentar un llibre meu al Centre Ovidi Montllor d'Alcoi, que parlarem seriosament de tornar a reeditar Archipiélago. Perquè, clar, jo ni tan sols tenia aquest llibre a ma casa. I recorde que la meva germana Joana, per llibreries online, segona mà, pogué aconseguir dos exemplars, i un és aquest, algú que el retornà perquè està dedicat a alguna persona. En fi, i bé, en alguna biblioteca, per exemple, en la de València d'Humanitats, en el dipòsit, també estava el llibre, per exemple. Crec que va ser realment una edició curta, i jo creia que mereixia la pena que aquest llibre tornara a eixir a la llum. Bé, començaren els contactes editorials i al poc de temps teníem una resposta afirmativa per part de l'editorial Germania. Vaig sentir una cosa així com que estava cosint dos plecs temporals i tancant el cercle que començaren a dibuixar des d'aquell arxipèlag, que ara també és el meu, Botella i Fullana.
36 anys després de la publicació del llibre Archipiélago per l'editorial Lindes en el 78 i seguint l'itinerari de presentacions d'aleshores, Son Romàntics de Mena, avui presentem a Muro la reedició en bilingüe Archipiélago, Archipèlag en l'editorial Germania. Us la presentem, però que conste que nosaltres l'acabem de conèixer ara mateix. Només hem tingut temps de repassar-li els contors en la mirada, respirar amb ulls tancats el seu perfum virginal i passar-li les puntetes dels dits per la pell tatuada de versos. El llibre està acabat d'eixir el forn, de fet encara crema les mans, però de manera ben distinta aquella carpeta vermella que fou alfa i principi d'aquest viatge arxipelàgic. Bé, jo crec que ara per acabar podem fer una lectura d'un parell de poemes cadascú i acabem. Bé, no sé, començo jo mateix. Es llegirem en valencià i en castellà, bé, cadascú. Jo llegiré un parell, perquè vegeu la dificultat de la traducció. Vaig a llegir el primer en castellà, si el troben. Ramaje tu cuerpo, rima de mi cuerpo, rito sin rostro, rastro de tu rostro, la ruta del rito de tu rostro, el rito roto, la ruta hacia tu gruta. Extensión tu margen, expansión tu vidrio, expresión tus signos. Retenerte en el sueño, sobre los surcos que surcan tus heridas. Reconquistarte en la maternidad de la noche, sobre las telarañas de tus entrañas. Telarañas de lutos en mis latidos, tatuaje de carbón. Reino del rezo, el roce encadena tus rizos. Roto el rito, rota la palabra a tiempo, la luz se enmascara de palabras. Bé, i un altre. Perquè veieu la dificultat a l'hora de traduir tot això. Bé, un de eròtic. Este l'he triat perquè era sobretot una joguina de paraules. Bueno, este el llegiré en valencià. Engolir-me en els teus abismes. Enorgullir-me d'estar tan endins en el fosc residir de les teues veus, allà on els teus silencis emmascaren la llum estrident que et poble poblat, de llisor i d'espessor, de dent que mossega, mossegada, sepultura, terrissa que es desborda, omplir-te des de dins, des del desig, des de les càlides cavitats del teu cos, omplir-te des de dins, ofegant-me al mateix temps que et diluvia incandescent. Bé, Manolo, jo crec que tu has de llegir l'últim, eh? Per això, Jordi, jo llegiré l'últim. Bueno, després de la lectura que he fet, Mercè, la veritat és que tens està la marca de la família, perquè el papà també llegia per l'estil, no? En altre joc, però la lectura és estupenda. La marca. Què llegis jo, l'últim? Què diu Manolo? El llegis en castellà? En castellà, no, vale? I després llegis en valencià, perquè com diu Mercè, de tota la sèrie de mecanismes, trampes, trucos, dels quals no anem massa conscients, ara al fer la traducció se l'han trobat tal com. Ya nada queda cuando jirones de astillas devienen los cuerpos estrellados contra restos y rastros de rostros enristrados. Ya nada queda tras los suspiros disueltos en esta noche de ausencias. Tan solo naufragar entre escarceos de multitud sin rumbo ni remo. Allá dan a Deuc. Ya nada queda. Y un adobe. Esta es la versión castellana. No me llegí la versió valenciana, no? Ja res no queda quan esquinçalls d'arestes esdevenen els cossos estrellats contra restes i rastres de rostres enrastrats. Ja res no queda després dels sospirs dissolts en aquesta nit d'absències. Tan sols naufragar entre giravols de multitud sense rumb ni rem. Aixer, adeu, ja res queda. I jo, ras, que... I és jo algú? Sí. És ell algú?
No necesitaré uno. Ramaje de tu cuerpo. Rima no, de no, mi cuerpo. Eso es lo que yo te digo. Ah, eso es lo que yo te digo. A ver, voy a hacer un arte. Empuño mi espada y en la noche el fulgor del hierro ensangrentado a tu vientre hace inspirar, expirar, respirar, abierta la herida. Ya somos rumor de frondas, caballos desbocados en aguas oscuras. Empuña la espada y en la nit el esplendor del ferro ensagnat al teu ventre. Fa expirar, expirar, respirar, oberta la ferida. Ja som remor de fullatge, cavalls desbocats en aigües oscures. Acaba amb tu, acaba que llegim l'últim. Va, llegim l'últim. I després li doneu feina a Jordi per a que signi exemplars. Si n'està bé tu. Va, un altre d'eròtic. La mar s'obri enmig del teu cos i el teu cos és serralada d'ones arrissades. En tornar, quan ja comença a desteixir-me sobre el teu vestit color terra, entrecreue la mirada amb els teus ulls que s'amaguen rere les palpebres, cortines, endevinalles, el batec dins el teu oït, el color de la vigília incessant als teus ulls. Sóc jo qui torna per sentir-se de nou, per posseir-se en les teues possessions, per saber amb certesa que mai va equivocar el seu art. Vinga, moltes gràcies.